L'Ajuntament d'Oliva ha presentat la nova agenda cultural que tindrà una periodicitat bimestral i que inclou la programació engestida pel Departament de Cultura, el Servei de Biblioteques i la xarxa de museus, amb la marca Oliva Comtal. Oliva Comtal esdevé, com resa la pròpia agenda, l'agenda que fa Comboi, un gran contenidor cultural que té com a principal objecte facilitar a la ciutadania el seguiment de la programació regular de manera ràpida i senzilla, alhora que transmetre una imatge de ciutat creativa, oberta i dinàmica. Quant al disseny, la publicació presenta un format de butxaca i desplegable en diferents planes amb un disseny atractiu on prima la imatge sobre la lletra. Quan pensem en l'eina més adequada per a la difusió de les activitats culturals de la programació, trobem obligat fer una composició atractiva, on cridanera, visualment parlant, i en aquest sentit destaca l'ús d'una sola tipografia en tota l'agenda i de quatre únics colors plans: verd per a cultura, taronja per a biblioteques, roig per a museus i un color general que anirà acord amb la il·lustració de portada de la pròpia agenda. La portada de cada nova agenda la il·lustraran joves artistes locals a partir del mes d'abril. Pel que fa al contingut, la primera plana interior conté un calendari global amb activitats programades pels diferents col·lectius i associacions locals. En segon terme, es destaquen els quatre grans esdeveniments del període que comprèn l'agenda. El full no s'estructura per dates, sinó per seccions remarcades en aquests colors diferenciats que he comentat. Es tracta de teatre i música, projecció audiovisual, animació lectora, exposicions temporals i activitats permanents. Tot plegat considera que és un punt d'inflexió en la vida cultural de la nostra ciutat i alhora un gran contenidor que replega tota l'oferta cultural per primera vegada en molt de temps. Oliva Comtal naix amb clara vocació de continuïtat i es publicaran 2.500 exemplars que es distribuiran per edificis municipals o centres educatius. A més de l'edició impresa, per descomptat l'agenda també es podrà consultar a la plana web de l'Ajuntament, a l'espai oficial del Departament de Cultura, en la xarxa social Facebook, Oliva Cultura, i serà enviada la seva versió digital també per correu electrònic a totes aquelles persones que figuren en les nostres dades, en les nostres bases de dades i també de tota aquella gent que així ho sol·licite. En l'acte també s'han presentat les activitats organitzades per als mesos de febrer i març. Per a demà divendres i com a activitat destacada, tindrà lloc la projecció del documental ficcionat sobre la vida d'Ovidi Montllor amb producció de Carlos Miralles, que inclourà més l'actuació del cantautor alcoià Pau Miquel Soler. He trobat aquesta història fa 6 anys que estic intentant, he estat intentant i no encara he parat, contar la vida d'Ovidi Montllor en una pel·lícula de llargmetratge d'alt nivell econòmic. Tenia llars actors, tenia una part de finançació important, però sempre trapolava en unes parauletes que venien sempre de la Generalitat Valenciana, o bé de l'administració de Madrid, o bé de les dues teles, sigui la tele nacional o la tele de Canal 9, en dient-me que Ovidi no interessava a nadie. Això va ser un col molt dur en el qual jo vaig estar pensant que tenia que plegar a fer la història de l'Ovidi per demostrar, cal que sigui uns quants, que sí que interessava l'Ovidi. Llavors vaig posar en marxa el que és una campanya, acompanyant amb Ofici Sergi, una campanya de crowdfunding, que només en ella ja vaig demostrar que quasi 1.000 persones, a raó de posar 10, 15, 20 eurets, van lograr fer la pel·lícula. La pel·lícula té molta ficció, hi ha alguna cosa documental, en fi, és un documental ficcionat que molt emocionant, molt llamatiu i que ens conta l'època de la transició espanyola, de la transició espanyola des del País Valencià i País Català, com este home era el pont nostre entre els dos, i per què ens expliquen els seus companys, per què plegat en el 80 ni Ovidi, ni Raimon, ni ningú van continuar cantant, i per què Canal 9 mai va voler que cantaren la seva tele. Tot això és una cosa que molt raonat, però és que el bon vint de viure fa que la pel·lícula agarre un tono dramàtic i històric des d'aquest moment. L'obra teatral On collons està sento, protagonitzada per 5 dels personatges més carismàtics de la sèrie L'Alqueria Blanca, suposarà el retrobament del públic oliver amb el teatre professional per a adults.
Berna Llobell, Lola Moltó, Vanessa Cano, Carme Juan i Ferran Gadea, tots ells actors valencians, encarnen una trama delirant el pròxim divendres 4 de març que farà sentir que la sèrie emblema de l'extint Canal 9 encara segueix ben present en el sentir de tots els valencians. L'11 de març el concert Dones com jo reunirà la cantautora local Clara Andrés i la formació musical Júlia en un espectacle amb motiu del Dia de la Dona. En biblioteques destaquen els contacontes i una lectura col·lectiva de relats de dones. Les exposicions també ocupen un lloc preferencial. A les activitats permanents ofertades per la xarxa de museus, tant al Museu Etnològic, al Movim, al Museu Arqueològic, Fort Romà, Palau Comtal, amb la torre del carrer Comare, o el Museu de l'Actor Vicente Parra, es sumen ara diferents exposicions temporals que podran visitar-se tant a la sala d'exposicions de la Casa Museu de Mallans com al Museu Etnològic. D'exposicions es podran contemplar el petit univers d'Immaculada Martínez, la fotogràfica Fraccions de temps i instants de llum d'Eduardo Gisbert, pintura a l'oli i acrílics de l'olivera Maria José Escortell o l'exposició del ninot de les Falles d'Oliva.